amenisaven amb la seva música les pel·lícules del cinema. Hi havia gent que sols anava al cine per escoltar-los com interpretaven música. Maria va estudiar 7 anys de piano, mentre que Alfonso dominava diversos instruments, tant que es va atrevir a compondre música. Alguna de les seues partitures està perduda, però Maria un dia va trobar dins d'un baúl un passodoble anomenat Glòria a Rafelguarà. El va interpretar en el piano i tant li va agradar que va pensar que era una llàstima que el poble no coneguera culturalment aquesta obra. Un dia, María Dolores Sánchez el va escoltar i va pensar que un amic, José Luis Domingo, podia fer la transcripció per a banda, i així va ser. Per lo que tota la família ens ho va agrair, també a la banda de música i a Federico Tormo Vidal per l'interès mostrat. Dir que Alfonso va morir a la temprana edat de 24 anys. Era molt volgut en Rafelguarà i tenia molts amics. És per això que el passodoble Glòria a Rafelguarà el va dedicar a la seva distingida amiga, doña Pepita Vidal Bertomeu. Seguidament, la senyora Maria Armiñana Lorente, amb tan sols 96 anys, ens farà gaudir al piano del passodoble del seu germà, Glòria a Rafelguarà. Un fort aplaudiment.
La insignia de la banda. Bueno, com heu vist, també ens en recordem nosaltres dels compositors que n'hi ha a Sirra Florà. És una pena que no estigui entre tots nosaltres, però té tota la família per representar-la. I per tot el món que no ho sàpiga, la peça anava dedicada a ma mare. Moltes gràcies a la senyora Maria i que això es repetisca molts anys i puguem seguir escoltant el seu piano. Moltes gràcies a tots.